partir d'ara, i amb les coses que es diguen, serà el primer so que aparega en esta carta d'ajust del segon canal de Televisió Valenciana. És una oportunitat més, una manera més de poder escoltar el passatge a la nit de Ràdio Nou, de poder escoltar la programació d'esta casa a través de la carta d'ajust del segon canal de televisió. D'esta manera ampliem també la nostra cobertura i la possibilitat d'ampliar el número d'oients, per què no? Salutacions del nostre tècnic Rafa Larcón, una miqueta malferit amb el dit, però va millor la cosa, i de Merche Anzuategui, que està preparant el concurs sense premi. Ja sabeu que després de la 1, minuts amunt avall, hi ha un concurset la mar de divertit, com que sabem que els oients del passatge de la nit no sou materialistes, no hi ha premi. La qüestió és participar i divertir-nos una miqueta. I en què consisteix el concurs? Merche vos ho explicarà millor per si és la primera volta que ens escolteu, però de tota manera vos he de dir que és molt fàcil. Ella fa una selecció musical de temes que van fer història en una època determinada, història musical, i vosaltres heu d'endevinar el títol de la cançó i el nom del cantant. Aneu amb compte estos dies perquè si veniu per la ciutat de València o pels pobles i ciutats on es celebren les falles, per circular, la veritat, s'ha d'anar amb moltíssima atenció i amb tots els sentits posats. Perquè, per què vaig a dir-vos si hem d'anar esquivant els masclets que els xavals llancen d'un lloc a un altre? Els masclets, els trons, els petardos, florixen com les flors en primavera i no hi ha cosa que agrade més als joves que sorprendre als vianants tranquils i aliens al soroll de la festa amb un d'estos petardos. Patapam, vas tranquil·leta i t'apareix un per l'orella dreta. I a què veuré? Són com peixets que pul·lulen pel teu costat i no saps massa bé d'on han eixit. Al cor li agarra taquicàrdia, bum, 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 bum. Les orelles peguen un esclafit i els nervis es posen a flor de pell. En fi, si no sou massa amics del soroll, millor emigrar. I si vos va la contaminació acústica i etílica, vos quedeu, esteu en el lloc adequat, almenys durant els pròxims dies. És realment sorprenent anar pel carrer com a observador estos dies i descobrir, per exemple, una parella de xiques jovenetes amb els cubalitres en garrafons de plàstic en una cantonada mà a mà. Volien emborratxar-se? És evident que sí. I un parell de motos d'estes grans que lluïssen molt i fan molt de soroll. Els xicons amb les xicones darrere i fent vilgueries enmig d'un carrer cèntric de València ple de gom a gom de cotxes. Però és igual, això no és obstacle per demostrar les habilitats motorístiques, encara que es posen en perill altres coses. I què més? Vosaltres, benvolguts oients, m'ho direu, tant si patiu la festa o com si la disfruteu. 950 90 90
En política torna a ser un any més el principal tema de crítica fallera, amb especial referència al primer any de govern